Anem a començar aquest, que és el segon concert que fem aquí a la Sala del Casal, des que s'ha remodelat. I avui ho fem amb una novetat, que és que la participació també dels alumnes d'Artesa. Segurament hi ha molta gent aquí que no els coneixereu. N'hi ha que són d'Artesa. També hi ha alguns alumnes que són de Guissona. El que passa és que no pujaran a cantar perquè no s'han pogut aprendre la cançoneta. Però els d'Artesa sí se la saben i cantarem tots junts, els de Gramunt i els d'Artesa, una cançoneta que se'n diu La Pastoreta. Aquests són els que hem començat aquest any. Podeu veure que les coses funcionen bé. Almenys amb el que fa a l'Escola de Música les coses funcionen bé, cada vegada puja més canalla i podem estar tots molt contents. Comencem doncs amb aquesta cançoneta. Abans per això un advertiment, que és que aquest concert està previst o està encarat sobretot als propis alumnes. Nosaltres volem que els alumnes, que l'any que ve han de triar un instrument, doncs que els puguin veure tots, que puguin veure de prop.